Això no sé com sortirà, no tinc ni idea, però jo espero que molt bé. Hola. Quina vergonya! Qui sóc? Qui sóc? Què faig aquí? Què faig al teu ordinador? Què faig al teu mòbil? Què faig a la teva pantalla? Doncs no res. Em dic Sara. Encantada, Que incòmoda. Soc la Sara. No sé què faig gravant això, Bueno, porto moltes vegades donant-li voltes a això, donant-li voltes a... Sí, jo me crearé un canal de YouTube, ja veuràs, no sé què, on explicaré les meves merdes, no serà res sèrio. Però ho he anat posposant fins a aquest moment que no sé què m'ha donat alguna neura de que fa molt bon dia, realment. Són crec que les 7 de la tarda i fa molt bon dia i això em posa de molt bon humor, però a part m'ha donat per obrir-me el meu canal. No sé com es dirà, no sé com es fan, mai... no sé, ja ho descobriré. No passa res, sóc una tia bastant apanyada. I no res, que benvinguts. No sé si he dit que em dic Sara, jo espero que sí que ho hagi dit. Si no, sóc la Sara. I vinc aquí, amb la cara rentada, acaba de sortir de la dutxa, i amb la meva samarreta nova, que està encara arrugada. Jo vinc aquí, pues no sé. Per cert, vaig en pijama. Bueno, això no és el pijama, però... sí, porto pijama. I no res. Sí, de què tractarà aquest canal? No ho sé ni jo. El que surti, el que em passi pel cap, que m'ha passat bastantes coses pel cap, doncs el que em surti pel cap i vulgui transmetre-ho al món sencer, al món sencer, a les 4 persones que em seguiran, que segurament una d'elles serà ma germana i 3 amics meus o 3 amigues meves, que, bueno, aquí seran benvingudes. Doncs aquestes persones els hi podré transmetre aquest coneixement tant de... que tinc. Bueno, tant de... no, com si fos aquí una Illuminati, no. Però em passen coses pel cap que dic, mira, això m'agradaria que la gent s'ho pensés, s'ho remies i no sé, que aquí està el meu projecte social cap a la humanitat. No, però, no sé, el que surti. No sé si penjaré aquest vídeo, no sé si no el penjaré, tardaré en editar-lo perquè m'agrada molt editar, però després tallo molt o no tallo gens. Bueno, edito com el cul, realment. Me vull dedicar a això, ja us ho explicaré més endavant, suposo. Però encara soc bastant nefasta, així que, bueno, ja veurem. M'estic desviant del tema. Benvinguts, quedeu-vos, vingueu amb mi. Jo us llevaré per el camino. I no sé per què faig aquest vídeo en català. Soc catalana, m'agrada el català. Suposo que no arribaré a tanta gent, però mira, jo feliç. I si no ho faig en castellà, que... està bé, també. Vinga. Que vagi bé. I a gaudir.